El 23 de març de 1326 es posa la primera pedra del monestir de Pedralbes. Poc temps després, el 3 de maig de 1327, es diu la primera missa en presència dels reis. És el moment en què ve viure la primera comunitat de monges. Aquestes monges s'instal·len en unes primeres dependències. Evidentment, en aquell moment no està construït tot el monestir. La cantonada nord-est del claustre és on avui en dia trobem aquestes estructures més antigues. L'escala de la reina, la sala de l'àngel i el que seria el cor baix. En poc temps ja trobarien també construït el cor alt. Accedim al que seria aquesta sala de l'àngel, que era un antic distribuïdor que permetia connectar diferents espais del monestir. Al primer pis del claustre, el que seria el cor alt de l'església i després també el dormidor. Per una porta podíem sortir al que seria el camí real. Accedim ara a l'església des d'aquesta sala de l'àngel i podem veure un espai que habitualment no veu la gent quan entra a l'església, que és el cor alt. És el lloc on es posava la comunitat per escoltar la missa, aïllada de la resta del món. Aquest cor alt es va reformar en el segle XIX i en aquests moments és quan es fa el cadirat, que podem veure. També és el moment en què es construeix l'òrgan i una antiga barana de pedra és substituïda per unes reixes de ferro forjat.